Hola, benvinguts a la informació meteorològica per Agbar Previsions. La Mediterrània és una bomba de rellotgeria, està amb temperatures altíssimes, de fet rècord, més de 31 graus al voltant al sud de Mallorca, per exemple. Només falta condicions d'aire fred per les capes altes perquè es formin enormes tempestes, i això va passar aquest dimecres. Anem a veure precisament algunes de les imatges de les últimes. Primer, a nivell internacional, això és el producte, se'n diuen cotxes embarassats, és el producte de les calorades que està fent a la Xina, i amb aquestes pel·lícules plastificades que els hi posen als cotxes, doncs s'inflen, com poden veure amb aquestes imatges, com dèiem, espectaculars. També no ens movem d'aquella zona, de fet això és la Índia, fruit dels monsons, passa un tren, tot està inundat, aigua, tota l'aigua que vulguin. I també han arribat les tempestes a Catalunya, fruit d'aquesta combinació d'aire molt calent en superfície i aire fred a les capes altes. Al Camp de Creus arriben les primeres tempestes, ara fa un parell o tres de dies, o també altres zones, com podem veure a la zona del sud de Catalunya o al centre, això és concretament a la Gaià, aquestes tempestes locals però molt violentes que podrien repetir-se. Ara en parlarem a la previsió meteorològica. Anem a veure precisament els propers dies com aquest divendres quedaran restes d'inestabilitat, però atenció, dissabte a la tarda nit, diumenge, que torna a entrar aire fred per les capes altes, productor de tempestes, algunes fortes, fins i tot violentes, meitat nord de Catalunya, meitat est, menys potser cap a ponent i cap al sud en aquesta situació. Temperatures que pujaran divendres, dissabte, però tornen a baixar diumenge, i després tindrem una pausa, una situació una miqueta més tranquil·leta, amb vessaments que podem veure que podrien pujar, ara ho veurem, del 32 al 33%, per tant, com a mínim no baixen. Més enllà, el que podem veure són les oscil·lacions de la temperatura, no venen grans calorades i possibles episodis de tempestes al voltant del 22, 23, 24 i 28, 29, 30. Inestabilitat. Haurem d'estar pendents del cel i, de moment, res de grans calorades. Fins aviat.